I tu, què vols fer amb el teu futur? Sempre m'ha agradat la imatge i el so, vaig decidir apuntar-me aquí a aquest curs perquè era el que em faltava. Hi ha el tema motors, el tema electricitat, el tema de com es muntava l'escenografia i un dia vaig decidir apuntar-me i vaig descobrir que era molt més divertit del que em podia haver arribat a imaginar perquè puc treballar amb companys de molts tipus de branques i aprendre d'ells i com es fusiona el so, la il·luminació amb la maquinària escènica. I tot això em permet aprendre constantment. El que més divertit em sembla és que puc aprendre a tots els teatres. En un futur m'agradaria poder treballar a un teatre com sigui el Liceu, el Poliorama, el Coliseum o el TNC i aprendre els millors tècnics del sector.